Hola a tots, soc Jordi Rovira, entrenador del City of Lusaka. Hola, soc Sílvia Sabater. Soc Robert Pujol, cantant d'Elma. Soc Jeroni Castell, xef del restaurant Les Moles d'Ulldecona. Soc Toni Girona, entrenador d'handbol de la selecció sèrbia. Hola amics, soc Edu Albacar. Hola a tots, soc Maria Lombarte. Hola, què tal? Soc Jaume Borja, soc periodista. Soc Montse Castellà, cantautora, escriptora. A veure, presteu atenció perquè és important. Obri ara mateix la teva agenda i apunta el pròxim dia 30 de novembre, que és el Giving Tuesday. És el Dia Internacional de les Donacions. La Fundació Tutelar Terres de l'Ebre han engegat un projecte perquè ningú es quede sense un plat a taula. Cliqueu al perfil de la Fundació i allí trobareu tota la informació. Hem d'aconseguir entre tots que ningú es quedi sense un plat a taula. Escolta'm, a veure, ens ajudes a ajudar? Us ajudem a fer-ho possible. Cliqueu a l'enllaç de la Fundació Tutelar Terres de l'Ebre. Sí? Gràcies, bona gent. Moltes gràcies. Tots junts ho aconseguirem. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots.